El Circuit d'Arts Escèniques de Mallorca és qui decideix el calendari de representacions de 8 teatres mallorquins que ara es queixen que no tenen veu en aquesta tria. El Circuit d'Arts Escèniques l'integren companyies i associacions d'actors que, segons denuncien 11 teatres municipals, no prenen bones decisions a l'hora de seleccionar el teatre públic que es representa a Mallorca. 10 teatres públics de Mallorca es queixen que el Circuit d'Arts Escèniques té una composició anòmala. Les companyies i associacions d'actors i actrius hi tenen una majoria que no permet d'introduir cap canvi en la dinàmica teatral illenca. Aquesta situació, segons diuen, dificulta el sorgiment de nous espectacles i noves companyies que afavoreixin la qualitat teatral. La darrera proposta que feren ells era que no se podria contractar els temps de fires i festivals les companyies mitjançant el circuit. Això és una animalada, és a dir, si nosaltres quan fèiem escolta i festivals o la fira de Manacor o la fira de Villafranca, per fet d'estar a dins la fira no podem programar aquestes companyies, quin sentit té? Els responsables polítics i tècnics d'aquests ajuntaments i teatres municipals consideren que ja que els consistoris en són els impulsors econòmics majoritaris, han de tenir poder de decisió en l'assemblea. Ja que el suport econòmic ve directament dels ajuntaments i la feina la fan els programadors dels teatres de poble, pensant que no és just que no tinguem el poder de decisió majoritari per la nostra banda, que respetem molt la feina de les companyies de teatre i el representant d'Escaim, però que han de tenir i han de reclamar aquest poder. Si la situació no es resol, a partir del mes de setembre, els teatres afectats anuncien que programaran negociant directament amb les companyies.